I aquí hi ha dos debats. Un és un model d'estat fallit, és a dir, jo crec que és insostenible la sobredimensió d'una administració de l'estat a nivell d'Espanya, doncs que no és útil, ni és prou àgil, ni està prou adaptada, que cada 2 per 3 ens diuen que l'han agilitzat, que l'han canviat. Si durant aquests anys de megacrisi que hem viscut l'únic bàsicament que s'ha fet a l'hora de racionalitzar, diguéssim, el pes de l'administració és la retòrica que escoltàvem els divendres en roda de premsa de la Soraya Sáenz de Santamaría, doncs el balanç és molt magre, no? Ara, a partir d'aquí, hi ha una part d'inutilitat o de mal fer crònic, hi ha una part d'intenció política. En el cas de Catalunya, en el cas del vot exterior, això existeix i és evident, no? Juguen això a posar els pals a les rodes tant com poden. Es vol construir un estat nou? Sí, entre altres coses, que sigui un estat del segle XXI, que no tingui per què reproduir aquestes estructures de l'estat espanyol tan caduques en molts casos, i entre d'altres coses que faci possible que la gent es pugui expressar, que pugui tirar de les noves tecnologies. Quanta gent avui en dia no viu molta part de la seva vida a través del mòbil, no? Per què no el votar? Per què no, quan tenim a més empreses aquí a Catalunya que són pioneres a nivell del vot electrònic arreu del món, no? Per tant, són coses d'aquelles que t'haurien d'engrescar provar-ho de fer diferent. Saps que si continues a l'estat espanyol serà molt més difícil perquè tens un estat molt mastodòntic i sobredimensionat, que a més molt sovint el tens de cul i el tens en contra.